Som-hi. Concentració. Velocitat. Sóc una bala. Un vencedor. 42 perdedors. Els perdedors no em duren ni un esmorzar. Esmorzar? Calla, potser que esmorzi. Un bon esmorzar m'aniria bé. No, no, no et desconcentris. Velocitat. Sóc més ràpid que el vent, més veloç que el pensament. Sóc un llamp. Ei, llamp, estàs a punt? Oh, i tant. En llamp ja està a punt. I'm American made, but like Chevrolet. My mama taught me how to ride. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. We've been driving this road for a mighty long time. Paying no mind to the signs. Well, this neighborhood's changed. It's all been rearranged. We left that team somewhere behind. Get yo! Benvinguts a les 400 voltes de Dinoco. Sóc en Bob Catles amb el meu bon amic d'ara, el Cartrip. Som a la meitat d'una carrera que promet ser històrica per l'automobilisme. Bob, tinc la pressió de l'oli pels núvols. Si això es posa més emocionant, m'hauran de treure amb grua de la cabina. Ja ho pots ben dir, Darrell. Hi ha tres cotxes empatats al capdavant de la classificació quan hem arribat a l'última carrera de la temporada. Qui venci en aquesta guanyarà el títol i... la Copa Pistó. Aconseguirà el rei en xassís massís una última victòria abans de retirar-se? Fanys, que és l'ídol indiscutible de Dinoco. Aconseguirà guanyar una última Copa Pistó? I com sempre, en segon lloc, hi tornem a trobar en Chic Creek. S'ha passat tota la vida ensumant-li el para-xocs del darrere. Es pensava que aquest seria el seu any bo, que finalment aconseguiria sortir de l'ombra del rei. Però el que no s'esperava era que aparegués... en Jan McQueen! Mira, no crec que s'ho esperés ningú, això. La nova sensació va començar la temporada sent un desconegut, però ara el coneix tothom. Es convertirà en el primer rookie que guanya la Copa Pistó i que corre per Dinoco? La llegenda, l'etern segon i el rookie. Tres cotxes i un campió!